Hola, sóc el David Pinyol, professor de matemàtiques a l'Institut Obert de Catalunya. M'agradaria plantejar-vos un repte sobre una piràmide d'Egipte. No és una piràmide qualsevol, com aquesta primera. És una piràmide molt curiosa. Fixeu-vos-hi. A què sembla que estigui inacabada? Li falta una mica per ser una piràmide quadrangular, com aquella primera que hem vist. Tinc curiositat per saber quant li falta per ser completada. Amb les pedres d'aquesta piràmide petita que hi ha al costat, n'hi hauria prou per completar-la? M'ajudeu a investigar-ho? Gràcies.